paga més 2 quinzets d'espinacs, però no li pagava. I un dia diu, ja estic fart de que vaig a, diguem-me, que se'm pagui. Ara vaig a fer-me el mort. Diré que m'ha mort i així jo no li pagaré més els 2 quinzets d'espinacs. Va anar i això va fer el mort, ai, pobre home, que s'ha mort, i ale. Va anar i es va posar el disc de la caixa i tot, com que s'havia mort, però no la va tancar, sabeu? No la va tancar perquè, clar, a veure, n'acaben com eixia. I ell, a la totxa l'enterro, i ell darrere, pegant-li el colpet a la caixa, no, paga més 2 quinzets d'espinacs, paga més 2 quinzets d'espinacs. I, clar, les dones dient, que poc trellat d'home, per 2 quinzets, que estic ahí mort i que encara li vaig a demanar-li els 2 quinzets d'espinacs. I entonces, claro, tota la gent es va rebolicar perquè estava mort l'home. Apleguen al cementeri, entren al cementeri, el deixen allí, que no podien enterrar-lo perquè encara no feia el temps, el deixen allí i diu, jo tinc que eixir conforme siga.